Si tens tot el correu en Gcloud, pots fer una còpia del correu en el teu ordinador. Com es fa? A través de Thunderbird. El que has de fer és instal·lar-te l'última versió de Thunderbird i des de fitxer, i si no tens este menú en la part superior, des d'ací a la dreta, des del menú d'hamburguesa, nou, compte de correu existent, a partir d'ací el que farem és donar d'alta el nostre correu de Gcloud. Fem clic en Continua, ens apareixerà que s'ha trobat tot correcte i fem clic en Fet. Posem de nou el nostre usuari que ja ve determinat i en la pantalla següent la nostra contrasenya de Gcloud. Si ens salta un avís de seguretat, validem el compte amb el nostre número de telèfon, posem el codi que hem rebut en el telèfon i fem clic en Permet, en els permisos. Ja tenim el compte creat correcte. Este és el compte que acabem de donar d'alta amb la safata d'entrada i totes les carpetes que teníem en forma d'etiquetes en Gcloud, però així es converteixen en carpetes, i el que haurem de fer és, si volem conservar coses des d'ací, en el PC, traslladar-les a carpetes locals. Les anem traslladant i així ja les tenim copiades. El mateix fem amb la safata d'entrada. I ja podem tornar al Gcloud en web, esborrar tot el que necessitem i així conservarem els correus que teníem en esta part de carpetes locals.